i la part aquesta d'aquí dalt va fent això. Aquestes formes d'aquí les van fent les... I aquí tenim doncs, una mica la punta i les ombres que va fent. És on va sortir publicat el descobriment. De fet, aquesta roca presenta tots els detalls que té la pedrera, de manera que si realment gaudís la roca, es troben a la pedrera. Tot i ser una roca natural, amb una erosió natural, troben a la pedrera. Per exemple, a la part central trobem el centre de la pedrera. Ja també trobem una columna, herbes que trobem a les parts baixes de les roques, i realment el que són les coves, totes les finestres tenen formes arrodonides igual que tindrien doncs, totes les coves d'aquí. De manera que si allarguem, féssim més... Ja ha caigut un bon tros més i s'està esquerdant tot, vull dir, acabarà caient tot aquest tros. Aquí és aquesta que tenim allà dalt, que està imitant el que és la part... Aquesta erosió que trobem en aquest punt formaria aquesta columna d'aquí, és exactament aquesta forma, agafa aquesta forma per aquí i aquesta forma per aquí. I la resta... es veuen aquí. A més, l'ombra aquí, la veritat és que es veu bastant pel lloc. I tot plegat. I l'ombra dona aquest costat d'aquí. Sí, es veu super. És idèntic. Si et fixes, fa les gepes aquestes, fins i tot la pota aquesta d'aquí. Es veu super, super.